Evangeli de Lluc, capítol 15, versets del 1 al 10. Els publicans i els pecadors de tota mena s'acostaven a Jesús per escoltar-lo. Tant els fariseus com els escribes rondinaven dient: «Aquest acull a pecadors i menja amb ells». Però Jesús els va dirigir aquesta paràbola. Qualsevol de vosaltres que tingui 100 ovelles i en perdi només una, oi que deixarà les 99 al desert i correrà rere l'esgarriada fins a trobar-la? I un cop trobada se la carrega a coll i ve, tot content, i quan arriba a casa i crida als amics i veïns i els diu: «Feliciteu-me, mireu, acabo de trobar la meva ovella». Us asseguro que de la manera semblant hi haurà al cel més alegria per un sol pecador que es converteixi que no pas per 99 justos que no necessiten conversió. Si una dona té 10 peces d'argent i en perd una, oi que encén el llum i escombra la casa i la cerca deliberadament fins que no la troba? I quan l'ha trobada crida a les amigues i veïnes tot dient: «Feliciteu-me! Mireu, acabo de trobar la peça d'argent que havia perdut». Us ho asseguro. Així de gran és l'alegria dels àngels de Déu per un sol pecador que es converteix.